Bon dia, benvinguts al restaurant gastrobotànic de Casa Padró. Fer país per Casa Padró és apostar per tots els productes i productors de la nostra terra. Qui vingui al gastrobotànic Casa Padró trobarà una experiència diferent a lo que estem acostumats, perquè és un tipus de cuina molt divertida i veureu que és una cuina que entra molt pels ulls. A la cuina apostem pels productes de proximitat, sobretot de la nostra terra, i a més, l'avantatge que tenim és que estem en un jardí botànic. Creiem que hi ha moltes coses que la gent no coneix i a través de la plataforma Fem País arriben a moltes persones. Mira, aquí us deixem uns aperitius. Començarem amb un cono de musclos en escabets, seguirem amb una esferificació d'oliva i un dels nostres vermuts amb un limequat. Doncs mira, en aquesta experiència hem vingut a Bràfim a fer una experiència gastronòmica i de tot el que ens han tret, que no ha sigut poc, el que més m'ha agradat ha sigut un tastet de bolets amb un ou que trencaves i ha sigut espectacular. A mi el que més m'ha agradat, i jo sóc més de peix, ha sigut el carpaccio de gamba i el bacallà amb la col cale. I també m'agrada molt el dolç, aleshores el postre, que hem fet un lemon pie. L'espai també és molt xulo, que també acompanya l'experiència.